virus, sota l'esguard constant d'Isis i Osiris. Majestuositat, la benedicció, per al 1700 civilització. Senyor, figues, figues! Precioses, oi? Sí. On és el mercat d'esclaus? Al costat del port. Atenció! Ves sempre alerta, ets el bestiar que avui comprem l'oferta. Pots preparar-te per una vida com a mercaderia adquirida. Terra de poder, on tots pagaran. Uns viuran com déus, d'altres patiran. És la tradició, sempre existiran. Somnis que complim i nostres Posa't a la fila. Esclaus en venda! Mira, fem-hi una ullada. A veure les dents. Està massa prim. Aquest m'agrada més. El cap de la guàrdia necessita un esclau per casa seva. Han tingut que pot servir. 30 cicles? Sembla força sa. Senyor Potifar, Servirà. em sembla que tindrem molta feina. Som fets carnada, sota l'espasa, esclau Posa't allà. egipci,